Capítol 3 de Minichef. Arribem amb els darrers 4 concursants. Què ens faran avui? Ah, paciència, ja ho sabreu, no tingueu tanta pressa, fills meus, que ja tenim temps. Com deia, tercer capítol, última cuinada general de 4 concursants, i avui des de la cuina, començant amb la neu i començant amb l'hivern de veritat, tindrem una escalforeta d'aquelles bones, perquè avui és d'aquells dies que ve de gust cuinar, o si més no, estar al costat dels que cuinen, perquè fot una rasca fora que no hi ha qui l'aguanti. Comencem! Avui, voleu que us digui quin és el jurat? Doncs... jurat. I jurat d'avui, tres grans xefs que venen a controlar tot el que passarà amb aquests fogons d'aquí. Començarem amb la dona per excel·lència del jurat, la Mireia Anglada. Seguirem amb el Jordi Guerrero i acabarem amb un altre habitual, el Guille Cervera. I els primers dos concursants d'aquest tercer episodi de Minichef seran la Sara Tallada Quadros, 9 anys, que ens cuinarà uns taquitos d'espinacs amb 3 formatges, i un noi, el Jan Vidal Bartomeu, 10 anys, que ens cuinarà un arròs negre amb calamar i gambes. No sentiu aquella flaire ja de calamarsets? Doncs ara ens els copiem, fins ara mateix. Estem aquí amb la Sara, que la tenim aquí amb les mans a la massa, que ja està començant a trinxar. Vigila, tu no, concentra't molt, que quan tens un ganivet a les mans s'ha d'anar amb molt compte, eh? Sara, com estàs? Bé. Escolta, d'on et ve tu aquesta afició per la cuina? De qui ho has après, sobretot? De la mama.
De la mare, sobretot? Sí. Bueno, veig que t'agrada per això, eh? Et veig aquí, no et veig gens nerviosa, et veig molt concentrada. Explica'ns què ens faràs, va. Un taquito d'espinacs i tres formatges. Un taquito com aquells de Mèxic? Más o menos. Els tacos aquells mexicans? Bueno, o en versió més laurediana? En versió més laurediana. Molt bé. Doncs escolta, aquí, amb qui has vingut avui perquè t'ajudi? Amb el papa. Amb el pare? Sí. Vols que parlem una mica amb ell o què? Vale. Vale? Ens dones permís? Sí. Perquè saps que manes tu avui aquí, eh? Sí, sí, sí. Vale, vale, ho sap, eh? Sap que mana ella, eh? Doncs vinga, anem a veure a parlar amb el papa, aviam què ens diu. Bona sort, eh? Mm. I bona cuina. Què tal el pare aquí de la concursant? Com ho anem? Ajudant. Sí? Sí. Avui sí, eh? Sí, sí. Ho diguem sempre, eh? És una cosa molt, molt, molt poc freqüent a les cases, però normalment el dia com avui mana ella, no manen els pares. No, els pares han de fer el que digui la nena. Mana ella sempre. Sempre? Escolta, Sara, què és això? És veritat? A la tele. Ah, a la tele també manes tu? Bueno, ja plego. Mana ella a la taula, a la cuina, a casa i més a més amb la família, déu-n'hi-do, eh? Bueno, us... Tele. Bueno, us desitgem moltíssima sort. Moltes que vagi gràcies. Molt bé. No us entretenim perquè sabem que el temps és molt important aprofitar-lo al màxim i a fer el que digui ella, eh? I firmes, eh, Sara? Firmes, eh? Ben firmes. Molt bona sort. Fins ara mateix. I estem ara mateix amb el Jan Vidal Bartomeu, que el tenim tan concentrat, tan concentrat, tan concentrat, que no sé jo si li demanaré alguna cosa o no. Com estàs, Jan? Bé. Sí? Escolta, saps la bona olor que fa això? Explica a la gent, no sabeu la flaire que surt d'aquesta paella. De veritat, eh? Escolta, d'on t'ha vingut aquesta idea de recepta, Jan? Pues a mi m'agrada molt l'arròs negre. Mira. I el fem a casa. I quan els meus pares em van dir aquest concurs de cuina, pues vaig dir de fer aquest plat. I mira, vas dir, decideixo anar cap allà i arròs negre, que no és pas fàcil, eh? Que no és pas fàcil. Saps que l'arròs és molt important que estigui al punt, no? Sí. Tens els temps, això és difícil, eh? No, has escollit un plat una mica complicat, eh? O sigui, tu faràs un arròs negre amb calamars i gambes, que estem veient aquí, eh? Que sí? Sí. I amb qui has vingut, Jan? Amb la meva mare, sí? Que es diu Raquel. Amb la teva mare, que es diu Raquel. Bueno, escolta, és que ja és periodista aquest xaval, eh? Ja es diu hasta el nom de la mare. Et sembla bé que parlem amb ella un momentet? Li demanem aviam com porta això de ser la teva ajudant avui? Vale. Sí? Bueno, molta sort i bona cuina, eh? Vale. Fins ara. Què tal, Raquel? Hola, com estem? Molt bé. Aquí donant un cop de mal, Jan. Bueno, d'on li ve aquesta afició al Jan? Doncs perquè... potser a casa, perquè ens agrada cuinar i ens veu que tant el pare com la mare cuinem, doncs ell també s'hi fixa i de tant en tant doncs dona un cop de mà. Ha pres bona nota, sí, eh? El veig molt tranquil, eh? Sí. Tenia clar que volia participar? Sí. Jo crec que això també li relaxa molt, la cuina, sí, no? Li agrada. Li agrada, doncs, li va bé. Està clar que amb aquest concurs de cuina, que ja és el segon any, estem tenint ja, gairebé com deien el jurat l'altre dia, assegurat el futur gastronòmic de la parròquia, no? Aviam, això esperem, no? Que surtin uns cuiners bons d'aquí, també. Molt bé, doncs moltíssima sort. Gràcies. Que vagi molt bé. I a fer-li cas, eh? Que avui manen els nens, sí, avui jo no puc dir res, eh? Molt bé. Molt bé. Vinga. Doncs vinga, tornem de seguida. Quedeu-vos amb la flaire. Fins ara mateix. Thank you.
Com l'espera? Pues... Primer... he fregit la... el calamar i després he ficat les gambes amb oli, després ho he tret, Sí, les verdures i després he ficat la ceba, una mica d'all i després he ficat l'arròs. Sí, el calamar i he ficat el caldo i després ja. Sí. I perquè estiguessis de negre, què passa? Pues li he ficat... No, li he ficat tinta de calamar. En majúscula. I com has fet aquesta llibre? Pues li he ficat oli, també amb un ou, all i una mica de llimona. I una mica de sal. Molt bé, fantàstic. Ja, moltes gràcies. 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 Bravo. Taquitos de espinacs i tres formatges. Okay. Primer posat dos cullerades de formatge parmesano, després he posat dos cullerades de formatge mascarpone. I llavors, després he posat la mozzarella. Es remena i llavors he tallat els espinacs, els he posat i he posat les escarxofes. Les he tallat també, les he posat, he agafat una dendai, l'he pelat i l'he posat a un matxacador d'ais, l'he matxacat i... Sí. Sí. I llavors agafes la tortita, li poses la massa i l'expandeixes i ho enrotlles per el costat que té més massa. I sí, llavors ho talles de... No, i també porta oli, la recepta porta oli. Oli. I també porta... No, oli... Sí, oli d'oliva. I vinagre... Sí, m'ho he d'anar concentrat. Fantàstic, doncs moltes gràcies. Bravo. Thank you.
I els dos darrers concursants, les dues darreres concursantes d'aquest tercer episodi de Minichef, seran la Ilenia Monterroso Juárez, 10 anys, i el seu filet a la taronja. I seguirem amb l'Helena Grange, repetidora ja, perquè l'any passat ja la vam tenir també aquí, i un enciam de llagostins a l'advocat. No us entra la gana? A mi sí. I estem amb la Ilenia, que ens està deixant uns alls aquí superben peladets. Hola, Ilenia. Hola. Com estàs? Bé. Escolta, et veig aquí molt ocupada pelant alls. Per què serà? Quin plat ens faràs? Explica'ns-ho tu, va. Solomillo a la naranja. Molt bé. I que... I com ho faràs, això? Explica'ns una mica el secret. D'on ho has après, això? Qui t'ha ensenyat més a fer això, aquest plat? La meva mare. Ah, la teva mare, que és la que està aquí al costat, que ara l'enganxarem, ara l'enganxarem també. Però bueno, escolta, estàs nerviosa? Veig que no, eh? No. No? Tu ja has vingut moltes vegades a la tele a cuinar o què? No. No? Mai. Mai? M'estàs enganyant. No, és mai. De veritat? Sí. Doncs escolta, si segueix així em traurà la plaça, eh? Perquè esperem, mira quina tranquil·litat, quina tranquil·litat. Bueno, escolta, et deixem que estiguis tranquil·leta. Pren el temps, com et diu el jurat, eh? Que tens tot el temps del món, tens una horeta. Ves tranquil·lament, sense córrer, i pensa en fer un plat ben bo, que el volem tastar després tots, eh? Vale. Vale? I si ho fas molt bé, un dia ens convides a casa. Vale. Vale? Molta sort, eh? Vale. Anem a veure la mamà, que se'ns escapa, que se'ns escapa. Hola, mamà de la nena. Hola, mamà. Aquí estem. Ens anava dient, no vull sortir, no, no vull sortir. No vull, no vull. Però a nosaltres ens agrada veure qui acompanya els concursants per saber d'on li venen aquest mestratge tan bo. Eh? Com, d'on li surt aquesta facilitat per cuinar? S'ho està passant bomba. Diu, això sembla... No, no estem a Sálvame, això és una mica diferent. Jo sí que estic nerviosa. Bueno, però... Pots ser, agrada, bona, pots ser una bona candidata a guanyar? Sí. Sí, per què no? La mare està convençuda de que és una bona candidata? Sí. Doncs la deixem, perquè em penso que ens agafarà qualsevol cosa, perquè li està pujant la febre, ja. Sí, a mi sí. Molta sort i ànims, eh? Vinga, gràcies. Fins ara mateix. Sí. I ara és el torn de l'Helena Grange, que a més estic molt content d'ahir, perquè ha sigut alumna meva de piano. Encara estudies piano? Sí. Com et va el piano? Bé. Bueno, avui parlarem de cuina, eh? Avui parlarem de cuina, perquè si no, aquí estem barrejant massa conceptes, si no pot ser. Escolta, Helena, explica'ns, perquè primer any que vens al concurs de cuina infantil de Sant Julià, explica'ns el plat que has decidit preparar-nos. Enciam amb llagostins a l'advocat. Enciam amb llagostins a l'advocat. Qualsevol cosa no és, eh? Tu d'on has après tot això? Ara estava demanant a la teva companya, d'on et ve aquesta afició per la cuina? Perquè jo el piano ja sé d'on et ve, però la de la cuina... Amb el meu pare. El teu pare? No serà pas el senyor que tenim al costat? Sí. Tu creus que si li demanem que ens digui alguna cosa ens atendrà? Sí. Sí, de veritat? Doncs que vagi molt bé, molta sort. Tens molt temps, cuina tranquil·lament i que guanyi el millor, eh, Helena? Sí. Anem a parlar amb el papà. Hola, sí. Què tal, com estem? Bé. Bé. Diu, aquí el tenim torturat fent aquí el pebrot, eh? Sí, bueno, és difícil. Sí, és difícil, és difícil. I sobretot és difícil obeir el que diuen els fills, no? Perquè avui manen ells, eh? El xef. El xef. És la xef, la xef, eh? El xef. La gran xef, la gran xef, eh? I aquí el pinxe de cuina, eh? El pinxe de cuina. Sí, sí, sí. Bueno, doncs... Veu que té afició per la cuina i ho té molt clar. Bé. Sí, anem beaucoup les gâteaux, la cuisine. De qui li ve més, del pare o de la mare, la cuina? El pare. Sí, sí.
Sí, sí. Diu que no, que no es noti, que no es noti, pasión de pare, que no la madre es catástrofe. Está quedando constancia de que el mateix pare está diciendo que la mare es una catástrofe a la cuina. Sí. Pero bueno, llavors vol dir que tiene una ayuda muy buena, la Elena, ¿eh? ¿Que sí? Sí, sí. ¿Eh que sí? Sí, sí, que sí. Doncs us deixo aquí a seguir triturant verdureta. Sí, el enciam salat. Y... Bien sûr, on peut parler français, sans problème. Oui, nous sommes polyglottes ici. Donc, je fais ce qu'elle me demande de faire, lui préparer ce qui va aller avec l'avocat et les langoustines, et puis voilà. Ok, mais surtout attention, hein. Il faut écouter, mais pas rien faire sans son permis. J'attends, d'accord, hein. J'attends les ordres du chef. À bientôt. Merci. Ciao. Molt bé. Moment important. Avui, tercer episodi de Minichef, ja han passat els 14 concursants que enguany es disputaran el primer, segon i tercer premi. I tenim el Guille, que el Guille vull que sigui el primer perquè faci una mica d'anàlisi de com ha vist el nivellàs, i no és que jo ja vulgui coaccionar, però el nivellàs d'aquesta temporada. Ja estàs coaccionant, no vas començar. Gran nivell, gran nivell. Va molt, molt bé. Ja l'any passat, ens va sorprendre, aquest any ens ho confirma. Aquí tenim una parròquia cuinera a tope, a tope. Molt bé. Es diu que Sant Julià és una parròquia esportista perquè hi ha els campionats del món de trial, l'apurito, aquí es fan temes esportius importants, però és clar, la parròquia gastronòmica per excel·lència. Futbol sala aquí, clar, no podem, que... també. Però parròquia gastronòmica per excel·lència, també, perquè està despuntant. També. Ja de fa temps sempre el tema gastronòmic hi ha com una relació molt maca amb la parròquia, però ara veiem que aquesta generació ja augura un futur, un futur molt potent, molt potent. El que estem treballant molt aquí, el que estan treballant aquesta canalla molt, són les bases. No? Sofregits, estan fent fondos, estan fent xup-xups, bàsicament. No? Sí, sí. I això és l'important, perquè això és el dia a dia de la cuina. I avui ens acompanya, a part del Guille, que el Guille ja el tenim també a cada programa, sí, ens acompanya el Jordi. Massa vist ja. Jordi, com estàs, Guerrero, Jordi? Molt bé. Jordi Guerrero, escolta, és el xef del celler d'Antoni. Del celler d'Antoni, sí senyor. Com estàs? Molt bé. Tu encara no havies vingut a cap, no, ni l'any passat ni aquest? Ni l'any passat ni aquest, m'he afegit ara aquest any. Com t'has quedat? Molt sorprès. Sí? De veritat, sí, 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 sí. Veig un nivell molt bo, veig molt bon nivell, amb els nois aquests, nois i noies. Si tinguessin molt bon 10 anys més ja perillaria la carrera? O? Sí, potser sí, eh? Potser sí, eh? Ha sigut moltes ganes i veig que ho fan molt bé, de veritat. Per l'edat que tenen, treballen. És vocacional, a més, aquí, eh? Sí, sí, sí. És cert, eh? Treballen molt bé, no, sí, la veritat. I a més són ganes, el que diguem, no? Que es veu... A més, el que m'ha cridat l'atenció, i rectificau-me si m'equivoco, sí, eh? Però he vist que tots els concursants, aquests 14 que han passat amb aquest segona temporada de Minichef, o del concurs de cuina infantil de Sant Julià, que Minichef fa el programa, sí, és curiós perquè els has vist amb una tranquil·litat. No s'han vist nervis? Sí, és veritat. És sorprèn que amb l'edat que tenen no es posin nerviosos. Sí, sí. I sorprèn molt. Es posem nosaltres més nerviosos que ells. És curiós. Algun pare i alguna mare els ha vist més nerviosos que els nens. Realment és veritat. Sí, senyor. Doncs gràcies per venir, com sempre. Moltes gràcies a vosaltres. I gràcies per la teva aportació. Gràcies. Seguirem xerrant, no obstant. Seguim xerrant. Encara ens queden dies. Molt bé. Gràcies. Vinga, que vagi bé. I passem, i passem, i passem, i passem. Remena, remena, nena, remena, remena. La nena, la nena, la nena, la nena. Ja sé per on va, ja. Tenim la nena aquí, ja, no vols cantar, de manera. Aquest any no. Com ho portes, Mireia? Bueno, jo... Obnubilada, no? Espectacular. Sí. El fred espectacular. Vull dir, tenen una tècnica, una educació, una missa en plaç, espectacular. No, no, i a més el que estàvem parlant, no? No solam... Ai, mira, mira, ja sé. Ai, sí, gràcies. Aviam, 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 aviam. Dona, dona, dona. No, que ja en t'estimo. Dona, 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 dona. Li estan donant idees. Veieu, veieu, que aquí cuinar cuinarem, però idees dolentes també n'hi ha, eh? També n'hi ha, eh? Bueno, dolentes, es pot discutir, eh? Dolentes. Espera, espera, Guille, mira cap aquí, ja veuràs. Així que, sorpresa, sobretot, per una altra vegada, el nivell aquest any torna a ser un nivell alt. M'ha agradat molt. Consideres tu, eh? Alfred, m'ha agradat molt. I també la confiança que tenen, el que comentàveu fa un moment, la confiança... Venen segurs, no? Sí, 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 ho fan molt bé. Vull dir, aquesta vegada han vingut, ja ho van vindre l'any passat, però han practicat moltíssim. Sí, sí, sí. Han practicat, saben de què parlen, saben el que toquen, vull dir, molt bé. Puc confessar una cosa? Com a vegades els programes no només es queden amb el que és purament el concurs, sinó que també comencen molt abans i molt després, que ja ho saps que això és com una gran família, no? Sí. La família del concurs de cuina infantil de Sant Julià. Alguns pares m'han dit, quines ganes tenia de que vingués a concursar, perquè portem una setmana menjant el mateix plat, no? Com diguem, amb la pràctica ve
la professionalitat, no? Es nota que han practicat, que ho fan amb il·lusió, que ho fan amb ganes, i es nota. Vull dir, jo estic supercontenta i agraïda d'haver tornat al programa, clar, Alfred. Sí. I, a més, li podem dir una cosa i li diem des de la direcció del programa. El concurs de cuina infantil de Sant Julià, sense la Mireia, no seria un tant concurs. Ole, ara ja no sí? Ara ja no pega. Ja menys mal, estava patint ja, eh? M'havien pujat les pulsacions ja. Gràcies, Mireia, de veritat. Gràcies a tu. Encara ens queden uns programes, anirem parlant, tenim finals, tenim cuines especials, tenim shows i tenim marató de TV3. Hi ha moltes sorpreses encara. Moltes encara per desvetllar, però que a poc, setmana rere setmana, anireu veient. Nosaltres ara anem a desconnectar, perquè ens enrotllem massa, i aquí ara el que s'ha de fer és cuinar. I després tastar. Fins ara. El meu plat es diu Solomillo la naranja i he posat una mica d'oli a la cassola i he ficat el llom i he deixat que es faci una mica per fora i per dins. L'he tret i he posat la ceba tallada en trossos, all, també tallat en trossos, l'he posat amb una mica de caldo, cunyac i una mica de, bueno, un suc de taronja i una mica de sal. No l'he tret, tot això no ho he tret i he seguit posant el llom fins que es dorés i el tallés a trossos que i s'ha fet un emplatat. I després has triturat la sal. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies i felicitats. Gràcies. Es diu el enciam en langostín a l'abogat. He cuit les langostín i he lavat l'enciam. He fet la salsa
tallat l'avocat, hem tallat el pebro... Les verdures, les gambes, eh? Sí. I has fet tot el muntatge del plat? Sí. Perfecte, doncs bueno, moltes gràcies. Salve. Fins aquí el tercer episodi de Minichef. Ja ho heu vist. Heu après? Això és el que toca. Petits minichefs. Però espereu, espereu. Vine, Manel, vine. Que us presento el nostre tècnic de so, que com sempre no li funciona el micròfon. Aviam, parla. Viola. Aquest no funciona, tio, aquest no funciona. Un desastre com cada programa, ja ho sabeu. Si voleu veure coses d'aquestes i, més a més, aprendre a cuinar, no us perdeu la setmana vinent el Minichef 4. Que estem al caure, que ja anem a la final. Apa, sigueu bons minichefs.